Comença a parlar. El restaurant. Bona tarda. Bona tarda. La puc ajudar? Sí, tinc una reserva a nom de Joana Mates. Per quantes persones? Per 2 persones. Molt bé, ja pot passar. Perdona? Què voleu prendre? Jo vull una amanida de primer i pollastre de segon. Nosaltres també. I per beure? Per beure, jo vull un suc de taronja. Jo vull aigua natural. Jo vull una cola. Perfecte. «45 minuts després...» Perdona, pots portar el compte, sisplau? Paga amb efectiu o targeta? Amb efectiu. Perfecte. Aquí tens el tiquet. Paraules clau. El cambrer. El cambrer. La cambrera. La cambrera. El menú. El menú. El primer plat. El primer plat. El segon plat. El segon plat.
Les postres. Les postres. El compte. El compte. Diners en efectiu. La targeta de crèdit. A la cafeteria. Bona tarda. Què et poso? Posa'm un cafè amb llet, sisplau. Vols el cafè amb sucre? No, el cafè sense sucre, sisplau. Perfecte. Aquí tens. Gràcies. De res? Paraules clau. El cafè amb llet. El sucre. El sucre. Amb. La paraula amb pot ser traduïda al castellà com con, avec en francès o with en anglès. El seu contrari és la paraula sense, que indica absència d'alguna cosa o d'algú. Traduïble al castellà com sin, sans en francès o without en anglès. Si t'ha agradat aquest vídeo, no oblidis subscriure't al Català de la Plana.